veamos dónde se reúnen ahora nuestros mayores, veamos los espacios de esparcimiento que tenemos, veamos el protagonismo de la pilota aquí, veamos cómo el lavadero no es el lavadero de antes, y veamos en lo que se ha transformado el matadero, y veamos de manera que el pueblo entero és el verdadero programa. Són moments on el nostre poble ha sofrit la pitjor crisi econòmica en dècades. I això se nota en cada família, ho sabeu, se nota en cada família. Han sigut moments difícils, però hem estat ahí. Hem estat ahí. I hem estat ahí, com sempre, com fem els socialistes, escoltant a tots, servint al poble. Ho hem fet en silenci, però mireu, també ho hem fet sense fotos, perquè quan s'està per a servir, s'està per a servir i punto. I no se mostra a ningú. A mi quan vaig als altres pobles me diuen, da un traus i aquesta passió. I dic, pues mira, no la trac de mi. La meva passió, la meva marca, se diu Faura. Tots vosaltres sou l'equip. Tots i totes sou este equip que ha fet transformar este poble durant tantes dècades. Sou vosaltres. Els regidors i jo només posem que la cara.